Doncs la xarxa de comunicació local hem començat a capbussar-nos en la intel·ligència artificial, en l'ús de la intel·ligència artificial en els processos productius de les notícies, com ho estem fent a través de l'utilització de l'Arson, que és una caixa d'eines amb diferents continguts que permeten alleugerir i millorar els processos i treure feina fins i tot, en alguns casos, a l'elaboració de notícies. També ho estem fent a través de cursos, a través de formació dels periodistes de la xarxa i també, com no, hi ha diferents graus d'utilització d'aquesta intel·ligència artificial perquè al ser una eina o una realitat que en molts casos és oberta a tothom, hi ha fins i tot redactors que de per si ja estan utilitzant altres plataformes o altres mecanismes d'ús de la intel·ligència artificial. Una intel·ligència artificial que ens ha d'ajudar per millorar la producció i que ha d'aconseguir que el valor afegit del periodisme quedi salvaguardat en tot moment i que aquesta intel·ligència artificial sigui assistent a la producció de les notícies informatives, sempre amb els criteris de la xarxa, que és la proximitat i la informació local.